socorrisme a les platges i a les piscines i mesures també per garantir l'activitat de les entitats esportives, totes elles arran de la crisi causada per la Covid-19. Els canvis legislatius que avui hem aprovat amb aquest decret llei permeten ajudar a pal·liar les afectacions que el coronavirus està tenint en el teixit esportiu i adaptar-se també a escenaris futurs. En primer lloc, el decret llei amplia el termini fins a 30 de setembre de 2020 de suspensió del règim sancionador aplicable a determinades sancions administratives respecte dels professionals del sector del salvament i el socorrisme aquàtic. La nova ampliació d'aquest termini de suspensió és una mesura excepcional davant la incertesa de les condicions en les que es produirà l'obertura de piscines i de platges aquest estiu. A més, també obeeix a la problemàtica generada per la dificultat de trobar professionals de salvament i de socorrisme aquàtic entre un col·lectiu que està marcat per la temporalitat i el fet també de que no es podrà comptar amb uns 1.400 socorristes en previsió de poder treballar. En total, 9.270 socorristes estan en disposició de treballar en platges i piscines aquest estiu, on hauran d'exercir en unes condicions especials i seguint uns protocols específics d'aforament, d'higiene i de seguretat. En segon lloc, el decret llei que hem aprovat aquest matí permet, mentre estigui vigent l'estat d'alarma, que els òrgans col·legiats de les entitats esportives de Catalunya es puguin reunir i puguin adoptar diferents acords per mitjans telemàtics, sempre que estigui garantida la identificació i la participació dels assistents. Les juntes directives de les entitats i les seves comissions delegades també queden habilitades per poder adoptar acords sense reunió, encara que els seus estatuts no ho contemplin, seguint determinades condicions que garanteixin el dret d'informació, el dret de vot, així com la seva autenticitat. Així mateix, també s'autoritza la celebració de les assemblees generals de les entitats esportives només amb l'objectiu de poder aprovar tots aquells aspectes bàsics per garantir el seu funcionament excepcional. No es permet, doncs, realitzar assemblees telemàtiques per aprovar o modificar reformes d'estatuts o bé de reglaments, per aprovar un vot de censura o establir quotes extraordinàries o de rames o bé per dissoldre l'entitat esportiva. Paral·lelament, també s'habilita les juntes directives de les entitats esportives de Catalunya a acordar excepcionalment les mesures que els permetin garantir el funcionament essencial de la mateixa entitat com a conseqüència de la crisi sanitària causada per la Covid-19. D'aquesta manera, les juntes directives de les federacions esportives podran adoptar les mesures que creguin necessàries sobre el calendari de competició esportiva corresponent a la temporada 2019-2020. L'últim canvi normatiu contemplat en aquest decret llei fa referència a la racionalització del teixit esportiu. Assumint les demandes del sector, volem garantir la supervivència de les entitats esportives de Catalunya i enfortir-les per enfocar l'horitzó post-Covid-19, a banda de fer també un pas endavant en la seva modernització. La modificació ens permetrà que dues o més entitats esportives es puguin fusionar, sempre que tinguin la mateixa naturalesa jurídica, a través de l'extinció de les entitats fusionades i la constitució d'una nova entitat esportiva o bé mitjançant l'absorció d'una o diverses persones jurídiques per una altra. Les entitats esportives que estiguin en liquidació podran fusionar-se amb d'altres sempre que no hagi començat la distribució patrimonial en els temes establerts pels estatuts de l'entitat. També relacionat amb la pandèmia generada a causa de la Covid-19, s'han aprovat diferents recursos destinats a diferents convocatòries de subvencions. En concret, es destinaran 8,6 milions d'euros a la convocatòria 2020 de subvencions a empreses d'inserció per a la realització d'accions per la millora de l'ocupació i l'inserció laboral de col·lectius en risc o situació d'exclusió social. Aquesta convocatòria suposa dues línies d'actuació. D'una banda, l'acompanyament de les persones en risc d'exclusió i, per l'altra, incentius per a la seva contractació per part de les empreses d'inserció. I també avui hem aprovat que es destinen 5 milions d'euros a la convocatòria per a fer front al pla de xoc de la Covid-19 d'incentius i manteniment de l'ocupació en microempreses i les persones treballadores autònomes.
La mesura consisteix en un ajut del 50% del salari mínim interprofessional per a un màxim de 3 persones treballadores i durant 6 mesos, sempre que es mantingui el 100% de la plantilla anterior a l'estat d'alarma i que, com a mínim, durant els 12 mesos següents al reinici de l'activitat. El govern preveu beneficiar fins a 1.100 microempreses i persones treballadores per compte propi amb aquest ajut que hem aprovat aquest matí. Aquesta línia d'ajuts de suport al manteniment dels llocs de treball forma part del pla de xoc per a l'ocupació durant i després de la crisi sanitària de la Covid-19, persones, empreses i territori que va posar en marxa el govern de Catalunya amb una inversió total de 59,2 milions d'euros. A banda d'aquestes qüestions relacionades amb el coronavirus, el govern també ha aprovat avui d'altres acords. És el cas de l'acord que permetrà a la Generalitat de Catalunya fer servir a partir d'ara el currículum SEC en els processos de selecció de personal temporal. L'objectiu d'aquesta mesura és augmentar la garantia dels principis d'igualtat i no discriminació en els processos de selecció de personal temporal i també la cobertura provisional de llocs de treball i posar el focus en els aspectes centrals, és a dir, posar el focus en les funcions o les tasques que s'hagin d'exercir en el lloc de treball que s'està oferint. D'aquesta manera es suprimeixen dades personals en la primera fase del procés selectiu, com són el nom i cognoms, el DNI, la nacionalitat, una fotografia de la persona, l'adreça i la localitat de residència, l'edat, el gènere o el centre d'expedició de les titulacions. El currículum anònim o el currículum SEC es començarà a aplicar de forma efectiva en els diferents processos de selecció de personal temporal aquest mateix any, un cop es disposi d'un servei o plataforma digital que ho faci possible. També avui a govern hem aprovat els comptes anuals de l'Institut Català de Finances corresponents a l'exercici 2019, un exercici en el que el grup ICF ha continuat impulsant el finançament d'empreses, de persones emprenedores i d'entitats amb l'objectiu de contribuir al creixement, a la innovació i a la sostenibilitat de l'economia catalana. En aquest sentit, el grup ICF ha finançat 1.564 empreses i autònoms per 662,3 milions d'euros, el que representa un increment del 10,5% respecte del mateix període de l'any anterior. D'aquest volum total, 551,2 milions d'euros s'han formalitzat a través de l'ICF i 151,1 milions s'ha fet a través de Valis Catalunya. En la línia dels resultats d'altres anys, el 97% dels projectes finançats s'han destinat a autònoms i pimes. En conjunt, el volum de finançament atorgat pel grup ICF el 2019 ha permès la creació i o el manteniment de gairebé 77.000 llocs de treball a Catalunya. A més, amb aquest acord, el govern ha decidit aplicar el resultat positiu de l'exercici, que és d'un import de 28 milions d'euros, a la reserva de capitalització, 1,2 milions d'euros, i la resta a reserves, els 27,1 milions restants. El govern ha aprovat també atorgar diverses subvencions i convocatòries d'ajuts, de les quals en vull destacar les següents. En primer lloc, el govern convocarà en breu els ajuts destinats a les explotacions agràries que han patit afectacions importants en el seu potencial productiu com a conseqüència dels aiguats que es varen patir a l'octubre del 2019 o el temporal Glòria que es va patir al gener del 2020. En concret, s'afegeixen a la convocatòria 7 milions d'euros addicionals als 3 milions d'euros que s'havien previst inicialment. D'aquesta manera, aquesta línia d'ajuts, que serà convocada en breu, dedicarà un total de 10 milions d'euros a la recuperació del potencial productiu de les explotacions agràries que han patit afectacions importants com a conseqüència dels temporals d'Anna i Glòria, per tal de garantir la seva viabilitat econòmica. En segon lloc, s'ha aprovat una subvenció destinada al Consell Comarcal de l'Anoia per a la planta de compostatge de Jorba. D'aquesta manera, l'Agència de Residus de Catalunya contribuirà a la millora de les instal·lacions i dels processos de tractament de residus d'aquesta planta de compostatge amb una aportació amb un import màxim de 4,3 milions d'euros. Així mateix, el govern també ha aprovat una subvenció FEDER per un import de 235.428 euros a l'Ajuntament de Barcelona per finançar diferents actuacions del desplegament de l'estratègia RIS3CAT.
I aquests han estat els principals acords de govern que s'han adoptat aquest matí. I ara, doncs, com amb cada roda de premsa, obriríem el torn de preguntes. Comencem, Lluís Falgàs, de Televisió Espanyola a Catalunya. Endavant. Sí, consellera, molt bona tarda. Miri, el Parlament de Catalunya otorgarà la medalla d'honor en categoria d'or en els professionals i professionals del sistema de salut. El govern espanyol està preparant actes de dol per totes les víctimes que hi ha hagut del coronavirus. Jo li pregunto, davant d'aquests actes que semblen finalistes, com donar una medalla d'or o bé preparar ja un dol, que és el que està fent aquests dies el govern espanyol, jo li pregunto, per la Generalitat de Catalunya s'ha acabat tot ja? Ja està pràcticament tot acabat? Està finiquitat la crisi sanitària? I també, per altra banda, li dic que si vostè surt al carrer i circula en aquests moments a les principals ciutats o pobles de Catalunya, veu bona part de normalitat. Aquesta és la meva pregunta, a banda de que també aprofito preguntar-li que davant d'aquesta otorgació per part del Parlament de Catalunya, si el govern ha pensat en donar alguna gratificació econòmica en el personal sanitari. Moltes gràcies. Bé, pel que fa referència a la primera pregunta, doncs, òbviament, des del Govern de Catalunya ens sumarem a totes les manifestacions de dol per totes aquestes persones que han perdut la vida a causa de la Covid-19 i, per tant, doncs, en això estarem i també estem treballant de quina manera honorar totes aquestes persones i acompanyar a les seves famílies en aquest comiat, doncs, que està previst que es faci. Però, malauradament, vostè feia reflexió, doncs, aquesta crisi sanitària encara no ha acabat, encara hi ha persones que estan perdent la vida a casa nostra i, per tant, cal seguir abordant aquesta crisi sanitària amb les eines que ho estem fent des del Govern de Catalunya. En aquest sentit, vostè feia la reflexió de la normalitat al carrer. Nosaltres, des del Govern de Catalunya, seguim demanant que, malgrat que podem anar avançant de fase, que malgrat podem anar avançant en aquesta desescalada i a poc podem començar a recuperar, doncs, certa vida social i certa normalitat, doncs, malauradament, encara hem de ser, doncs, molt curosos i encara ens hem de mantenir en estat d'alerta. És molt important no baixar la guàrdia, és molt important seguir les recomanacions d'higiene, seguir les recomanacions d'aforament, seguir les recomanacions de distanciament i seguir les recomanacions de protecció personal amb l'ús de les mascaretes, no? I, per tant, doncs, en aquest sentit, encara estem combatent aquesta crisi, que certament les xifres ens indiquen, doncs, que ja es va replegant, però que encara està present entre nosaltres i, per tant, encara l'hem de combatre i, per tant, no podem abaixar la guàrdia. No podem abaixar la guàrdia i hem de ser molt curosos. Això depèn de tots, depèn de la solidaritat de tots i depèn de la corresponsabilitat. I vostè em feia referència, doncs, a una gratificació econòmica. Em consta que per part, doncs, dels departaments corresponents s'està treballant de quina manera es pot gratificar el personal de la Generalitat de Catalunya que ha estat en primera línia combatent aquesta crisi sanitària. Aprofito també per preguntar-li si aquesta gratificació serà només pel personal sanitari o bé s'ampliarà, com han fet altres països del nostre entorn, que han ampliat la gratificació a policies, serveis d'emergència, etcètera, etcètera. Doncs en aquests moments s'hi està treballant i s'està valorant tots aquells col·lectius que han estat, doncs, fent front a aquesta crisi sanitària. Moltes gràcies. Pregunta a Diego Sánchez, de la Sexta Notícies. Endavant. Sí, hola, molt bona tarda, consellera. Li feia dues preguntes, li demano respostes en castellà, sisplau. La primera és, ¿cómo valora el govern la solicitud del Departamento de Salud de unificar las regiones de Barcelona Ciudad y sus dos áreas metropolitanas? Eso por un lado. Y por el otro, ¿cómo valora el Govern la petición de cambio de fase 1 a fase 2 para Girona, Cataluña Central y las zonas de Penedès y Garraf, pero no para Lleida? ¿Y a qué achacan el repunte de contagios en esa área sanitaria, donde ha aumentado la tasa de incidencia en los últimos 7 días hasta alcanzar los 42,7 contagios por cada 100.000 habitantes? Muchas gracias. Bueno, pues en relación a la unificación de las zonas, ¿no?, las regiones sanitarias de Barcelona, la zona metropolitana norte y la zona metropolitana sur, pues es una opción que que se ha informado desde el Departamento de Salud como una opción favorable mientras se mantengan las cifras que en estos momentos están. Por lo tanto, vamos a seguir observando durante esta semana la evolución de las cifras, la evolución de todos los datos referentes
referentes a la afectación de coronavirus en esta zona de Cataluña para decidir si finalmente pues, es posible que el día 1 de junio pues, pueda haber esta unidad entre estas zonas para que la gente pues, pueda digamos, salir y desplazarse por estos territorios, teniendo en cuenta sobre todo la importancia de lo que decía anteriormente, ¿no? De que es muy importante seguir manteniendo la guardia, seguir manteniendo todas las restricciones posibles, es decir, que estos desplazamientos sean estrictamente necesarios, o bien para ir a visitar a los familiares, o bien para ir a trabajar, pero que no sean desplazamientos pues, de ocio, que la gente pues intente moverse lo menos posible porque debemos recordar que todavía estamos en fase 1, todavía estamos con una crisis sanitaria que no se ha dado ni en absoluto por finalizada y por lo tanto es muy importante que no bajemos la guardia y que seamos muy conscientes de que depende de todos pues llegar a recuperar una normalidad que ya todos tenemos muchas ganas de recuperar. A partir de aquí, por lo que hace referencia a la pregunta que me hacía sobre esta evolución a fase 2 de ciertos territorios de nuestro país, Girona, la Cataluña Central, Garraf-Penedès, pero no la zona de Lleida, pues ciertamente se han detectado focos en algunas empresas de Lleida y es por este motivo que desde el Departamento de Salud no se propone que la región sanitaria de Lleida pueda pasar a fase 2 el próximo lunes, porque los datos de incidencia de la COVID-19 en esta región pues se han visto que se han incrementado desde que se hizo efectivo el pase a la zona 1. En concreto, usted lo comentaba, ¿no? Hemos pasado de 12,1 casos por 100.000 habitantes a 42,7 y desde el Departamento de Salud se está estudiando y se está evaluando el porqué de este incremento de casos y de ver de qué manera se puede acotar y tratar. Por lo tanto, lo están valorando y como medida de prevención, pues se ha valorado que la próxima semana la región sanitària de Lleida no passi a fase 2. Merci. Té la paraula Joan Puig, a larepublica.cat. Bona tarda, consellera Budó. Ahir vostè va fer unes declaracions lamentant a la decisió de justícia sobre el permís de Jordi Sánchez. Entenc que un govern és solidari en la seva presa de decisions. Avui aquest tema està tractat en el Consell Executiu per si cal una ratificació o el govern assumeix la decisió que va fer justícia. Gràcies. Miri, des del govern no hem tractat aquesta qüestió. El que li puc dir és que com a govern ens mantenim el que va expressar la consellera de Justícia i les meves declaracions a títol personal van ser que me sabia greu per Jordi Sánchez, no? Lamentar que Jordi Sánchez ho pugui viure com una segona condemna. Però dit això, i també ahir vaig manifestar que tot allò que com a govern es traslladi des del Departament de Justícia és el que el govern ha posat sobre la taula en relació amb aquest tema. Gràcies. Has acabat, Joan? Té la paraula ara Pol Corredoira, d'Ona Digital. Gràcies. El Departament de Salut va anunciar que tancaria 4 pavellons habilitats per Covid-19, 2 a Barcelona i 2 a Vic. Voldria saber si està previst que en tanquin més, si està previst que alguns restin oberts en cas de rebrot i, si és així, quins. Gràcies. Doncs la veritat és que s'estan estudiant els diferents escenaris de poder-ne deixar d'oberts per si de cas i de tancar-ne alguns que ja es consideren innecessaris, però en aquest sentit s'està acabant de valorar tots els escenaris possibles. Té la paraula Dani Sánchez Ugart, de TV3. Endavant. Hola, bon dia, consellera. Avui el president Puigdemont ha posat en dubte que tingui sentit participar en una mesa de partits, com a mínim sense mediador, amb un, ha dit, aixecador de camises professional referint-se a Pedro Sánchez. M'agradaria saber, tenint en compte que una part del govern, Esquerra Republicana, està negociant aquesta taula de negociació, està demanant que es torni a posar en marxa, si el govern hi vol participar o si considera que sense mediador no val la pena participar-hi. I segon, també avui hem sabut que els partits de l'oposició, excepte la CUP, han impulsat la creació d'una comissió per la reconstrucció. Tots tenen, del PSC i els comuns, queixes que el govern no els contacta, no es posa en contacte amb ells per dissenyar aquesta reconstrucció o reformular els pressupostos. M'agradaria saber si tenen pensat participar d'aquesta comissió de reconstrucció i si tenen pensat trucar aquests partits polítics. Gràcies.
Bé, pel que fa referència a la taula de diàleg, deia de partits, però suposo que es referia a la taula de diàleg entre el govern de Catalunya i el govern de l'estat espanyol. En aquest sentit, des del govern de Catalunya, recordar que sempre hem reclamat aquest diàleg, que sempre hem reclamat que calia afrontar des del diàleg i des de la negociació aquest conflicte polític existent entre Catalunya i l'estat espanyol, i per tant, quan sigui el moment, doncs caldrà asseure'ns a dialogar. Però és cert que també veiem necessari aquesta figura d'aquest mediador, tenint en compte el tarannà que ja venim coneixent per part del govern de l'estat espanyol i concretament del seu president, el senyor Pedro Sánchez. No? I per tant, en aquest sentit, nosaltres creiem que una taula de negociació política per resoldre un conflicte polític és molt important, que aquells acords que es vagin prenent, si és que es van prenent acords, es facin realitat. I per tant, necessitem aquesta garantia, i per tant nosaltres creiem que aquesta garantia no la dona aquesta figura de mediador que nosaltres sempre hem vingut creient necessària i reclamant. No? I per tant, en aquest sentit, res de nou. La figura del mediador és important en qualsevol procés de negociació, també en aquest procés de negociació que s'haurà de restablir probablement un dia entre el govern de Catalunya i el govern de l'estat espanyol. Vols repreguntar? Sí, perdoni, tenia la segona pregunta, de la comissió de reconstrucció. Sí, digui. Per la segona pregunta, no m'agradaria clarificar. Aleshores, el mediador és una condició prèvia per reprendre aquesta taula? És a dir, no hi haurà, segons el govern, una nova reunió d'aquesta taula de negociació entre governs, efectivament, té raó, m'he equivocat, si no hi ha mediador abans? O es pot seure a parlar del mediador com estàvem, diríem, fa uns mesos? Mira, jo no sé si hi haurà una condició prèvia o no serà una condició prèvia. En aquests moments no estem abordant aquesta qüestió perquè estem afrontant una crisi sanitària, una crisi econòmica i una crisi social, i per tant, en aquests moments no sé si aquesta serà una qüestió o no serà una qüestió. El que de ben segur és una qüestió és que com a govern de Catalunya demanem que se'n retornin les competències per poder gestionar directament aquesta desescalada d'aquesta crisi sanitària, no? I per tant, també demanem aquests senyals, aquesta voluntat i aquestes garanties per part del govern de l'estat espanyol de que se'n retornin totes aquelles competències. Recordem que ara en l'àmbit de salut encara no se'ns han retornat les competències i, per tant, cada decisió que anem prenent l'hem de consultar i ens han d'autoritzar des del govern de l'estat espanyol. Nosaltres demanem poder prendre les nostres decisions en aquesta fase de la desescalada i, per tant, que se'n retornin les competències, com ve demanant també la consellera de Salut de manera reiterada, que se li retornin les competències que encara no se li han retornat. I pel que fa referència a la segona pregunta que vostè me feia sobre aquesta comissió de la reconstrucció, certament, la setmana passada, durant el ple del Parlament, es va parlar de la necessitat de constituir aquesta comissió i, òbviament, des del govern de Catalunya entenem que és important el joc, el paper, les propostes i el treball que es pugui dur a terme des de les diferents formacions polítiques que estan presents en l'arc parlamentari. No? I, per tant, en aquest sentit, es va abordar de quina manera aquesta comissió, des d'aquest treball que es dugui a terme des del Parlament de Catalunya, es podrà, diguem, participar d'aquesta comissió de reactivació econòmica i protecció social que el govern de Catalunya també ha creat. I per tant, en aquest sentit, treball complementari i treball plegats per fer front a aquesta recuperació econòmica i social que de ben segur és molt necessària i important pel nostre. Núria Oriol, de Catalunya Ràdio. Sí, bon dia, portaveu i consellera. Un parell de qüestions, insistint en la pregunta del company del Dani. Permetem-li tornar-li a insistir en el tema de la figura del relator. Vostès creuen que després de l'acord de com ha anat a la Moncloa amb Bildu sobre la reforma laboral és més necessària que mai aquesta figura de relator per reprendre el diàleg, la taula entre governs? I una segona qüestió, una valoració en aquest cas sobre la destitució que en fa el govern de Diego Pérez de los Cobos. Bé, pel que fa referència a la meva pregunta, a la primera pregunta, és una mostra més. És una mostra més de la necessitat que una figura d'un mediador és important quan s'estableixen acords perquè aquests acords estiguin garantits i es puguin produir.
I pel que fa referència doncs, a la reflexió que em feia sobre Pérez de los Cobes i el seu cessament o dimissió, doncs, en aquest sentit, doncs, miri, ens sorprèn, no?, doncs, que a aquestes alçades doncs, alguns descobreixin les praxis doncs, d'aquest senyor. De fet, quan aquestes praxis es feien contra Catalunya, no oblidem doncs, tot el que es va fer contra Catalunya, ningú deia res, no? I per tant doncs, vam estar patint arrel de l'1 d'octubre una repressió indiscriminada contra Catalunya, la venim patint des de fa 2 anys i ningú havia demanat ni la seva dimissió ni havia demanat doncs, que cessés aquesta persona. Nosaltres considerem que aquesta persona ja hauria d'haver cessat molt abans. Ara se n'adonen, potser ara perquè estan provant en les seves pròpies carns doncs, les males praxis d'aquesta persona, ara se n'adonen doncs, que aquesta persona no era la que havia adequada per estar al capdavant. Pregunta Oriol Marc, de Nació Digital. Bon dia, consellera. Tinc un parell de preguntes. La primera va relacionada amb el cas de Jordi Sánchez i el 100.2 aplicat pel Departament de Justícia. L'organització, la Crida Nacional per la República, deia ahir, és una organització que presideix el mateix Jordi Sánchez, deia ahir que si no se li accepta el permís laboral és que se li està aplicant una discriminació ideològica. M'agradaria saber si vostè hi està d'acord o no. I en segon lloc, continuant amb les preguntes sobre el mediador i la taula de diàleg, m'agradaria preguntar-li també, hem vist aquests dies que el desconfinament s'està accelerant, fins i tot Pedro Sánchez parla que l'estat d'alarma podria començar a decaure en alguns territoris de l'estat. M'agradaria preguntar-li per al govern quina és la data límit per reactivar aquesta taula de diàleg, és a dir, si creu que pot anar més enllà del juny o no, i si el fet que el govern espanyol la vulgui postergar més enllà del juny voldrà dir que no té cap interès en reactivar-la. Moltíssimes gràcies. Bé, pel que fa referència a la primera pregunta, breument, no, discriminació ideològica, doncs, escolti'm, són presos polítics, estan a la presó per la seva ideologia i per donar compliment doncs, a un mandat de les urnes, no? I per tant, doncs, en aquest sentit, la discriminació ideològica és el fet de que els hagin estat condemnats i estiguin patint una pena de presó. En el cas de Jordi Sánchez i Jordi Cuixart, dos líders de moviments socials, doncs, precisament estan a la presó per la seva ideologia. I la resta, òbviament, també. Pel que fa referència a la segona pregunta, no hi ha data per la taula de diàleg. Des del govern de Catalunya no ens consta cap proposta de data per la taula de diàleg. Nosaltres creiem que el diàleg precisament passa pel respecte entre governs i el respecte entre governs passa per retornar aquelles competències que encara no ens han estat retornades i, per tant, aquesta seria, jo crec, la primera senyal de voluntat real de diàleg, de voluntat real de cooperació entre governs i de voluntat real de resolució doncs, del conflicte polític. Té la paraula Elena García, de Ràdio 4. Hola, bon dia, consellera. Què ha passat a Lleida, consellera? Els brots a Lleida es focalitzen només a residències i escorxadors? I si els casos, si n'hi ha de greus o són només lleus i asimptomàtics? Una. I en la mateixa línia, si ja Sanitat ha aclarit amb Salut què passa amb el decalatge de xifres després que Fernando Simón mostrés preocupació i es referís a rebrots en una zona i si aquesta zona és Lleida o era Lleida aleshores, la setmana passada, o Lleida ha estat després. Gràcies. De fet, el tema de Lleida abans n'he fet referència, no? Doncs que hem detectat doncs que en aquests darrers 7 dies, des de que va començar la fase 1 a la regió sanitària de Lleida, doncs s'han incrementat els casos de coronavirus. No? Estàvem en 12,1 casos per 100.000 habitants i en aquests moments ens trobem amb 42,7 casos per 100.000 habitants. No? I per tant, doncs, aquest increment que hem detectat que són bàsicament en focus en algunes empreses d'algunes poblacions de Lleida, doncs, arrel d'això doncs, és el Departament de Salut perquè no la tinc en el detall que vostè me la demana. Estic segura que des del Departament de Salut podran traslladar tota la informació necessària i referent en aquest sentit. I pel que fa referència a les dades, doncs a mi el que em consta és que el Departament de Salut dona cada dia les dades de totes les persones afectades, de totes les persones curades i també doncs, de totes les persones doncs, que són difuntes a causa de la Covid-19.
No només des del Departament de Salut s'han donat aquestes dades des del primer dia, sinó que, com saben, i en un moment determinat es van passar a donar també les dades de persones difuntes a través de les funeràries, amb la voluntat de donar aquestes dades amb la màxima transparència possible per part del Govern de Catalunya. Per tant, nosaltres veiem que en aquests moments el problema de les dades és més del Ministeri de Sanitat que no pas del Govern de Catalunya, i ho diem perquè hem vist que hi ha hagut problemes també a l'hora de traslladar dades d'altres territoris, no? Per tant, nosaltres reiterem, cada dia donem les dades que com a govern tenim, vam ampliar aquestes dades tal com se'ns demanava amb les dades de les funeràries, amb la voluntat de la màxima transparència, i amb aquesta voluntat seguirem oferint les dades des del Govern de Catalunya. Sí, però, consellera, perdó que repregunti, li consta que el passat divendres aquesta zona que el doctor Simón no va concretar era Lleida o Lleida ha estat després? Zones de rebrot, em refereixo, perquè va ser llançar la mà i dir una zona sense més concreció. Era Lleida, aleshores? Doncs no ho era, perquè em consta, a més a més, que en una roda de premsa d'aquestes conjuntes, doncs, la consellera Vergés, ella mateixa, doncs, va explicar que eren dades de Barcelona les que havien motivat aquest decalatge amb les xifres. Gràcies. Pregunta Ferran Espada, del Diari Públic. Endavant. Bona tarda, consellera. Una petita ampliació sobre la valoració en relació a la destitució del tinent coronel Diego Pérez de los Cobos. El govern considera que estem davant d'una qüestió purament personal o que aquest afer posa de manifest el biaix ideològic que tenen els informes de la Guàrdia Civil en determinats procediments judicials? I si caldria una reestructuració àmplia d'aquests cossos policials de l'Estat? I dos, la segona pregunta seria, el president del govern espanyol, Pedro Sánchez, va anunciar que a partir de l'1 de juliol s'obririen les fronteres i restablirien els fluxos turístics d'estrangers. Quina és la posició del govern en aquest sentit, donat que sempre ha apostat pel tancament de fronteres i per una prudència extrema al respecte? Quina és la posició del govern i quins són els plans que té el govern per al restabliment del turisme estranger a Catalunya? Doncs bé, em permetrà que amb la primera qüestió no entri més en profunditat, perquè tot el que coneixem ho coneixem a través dels mitjans de comunicació, no tenim una altra informació, i fer certes valoracions que no li corresponen al govern de Catalunya sinó al govern de l'Estat espanyol, doncs ho deixaria al marge, com és si cal revisar o no de quina manera han de funcionar aquests cossos de seguretat. Per tant, nosaltres entrarem en el que és competència nostra i en aquest cas doncs no ho és, i repeteixo. Però perdoni, consellera, hi veu un biaix ideològic en aquests informes i atestats, tal com van denunciar en el seu dia en el judici de l'1 d'octubre? Jo el que li puc dir és que el que coneixem arrel dels fets de l'1 d'octubre, doncs així ho denoten, i per tant doncs les praxis d'aquesta persona diguem que no han estat doncs les més curoses a l'hora de gestionar i de produir informes, no? I per tant, doncs, en aquest sentit, jo em remeto als fets que s'han pogut provar arrel de tot el que es va esdevenir i que ha fet aquest senyor arrel de l'1 d'octubre. I pel que fa referència a la segona qüestió, miri, des del Govern de Catalunya estem donant tot el màxim suport en el sector del turisme per tal de que es pugui restablir el més aviat millor. I em consta que els professionals del sector del turisme també estan treballant perquè quan sigui el moment puguin rebre totes aquelles persones que vulguin visitar Catalunya amb les màximes condicions de seguretat. I per tant, doncs, que en el moment en què això es produeixi, totes aquelles persones que vulguin venir a passar les vacances a Catalunya, que vulguin venir a conèixer-nos i a visitar Catalunya, ho faran amb les màximes garanties de seguretat. Dit això, en qüestió... Digui'm. Estaria d'acord el govern amb aquesta data de l'1 de juliol? És que no m'ha deixat acabar la meva intervenció, però dir-li que en aquest sentit, doncs, en aquests moments hem de veure com evolucionen les dades. És molt important prendre les decisions en base a criteris científics, en base a les dades epidemiològiques, i si tot indica que aquestes dades van disminuint com sembla que van disminuint, doncs podria ser una bona data a l'1 de juliol. Però repeteixo, és molt important que totes aquestes decisions que prenguem es facin en base a dades epidemiològiques, amb criteris mèdics i amb criteris científics. És el que venim demanant sempre des del Govern de Catalunya. Pregunta Marcos Lamelas, del Confidencial. Hola, bona tarda, consellera.
li volia preguntar. El president Torra, a la darrera reunió de presidents autonòmics, va presentar 40 peticions i moltes d'elles eren peticions de molts milions d'euros de molts calés. Aproximadament 10.000 milions entre tot el que demanava. Què passarà quan l'Estat no pugui fer front a aquestes peticions, especialment com a mínim durant aquest any, perquè hi ha una caiguda al PIB del 10% i els ingressos, la caiguda d'ingressos fiscals serà molt important. És a dir, què passarà si el govern espanyol no en fa cas d'aquestes peticions i aquests milers de milions que va demanar el president Torra no arriben a Catalunya? Doncs bé, en aquests moments i per fer front a aquesta crisi sanitària que ha generat una despesa enorme a la resta d'administracions i també aquesta crisi econòmica i social que ens vindrà, requerirà de molts recursos. I per tant és molt important que per fer front a aquesta crisi les administracions s'endeutin, es puguin endeutar i per tant injectin diners a l'economia, injectin diners a la població, a les persones, injectin diners a les administracions que també han d'acompanyar a les persones per sortir i a les empreses per sortir d'aquesta crisi sanitària, econòmica i social. Miri, a nivell del govern de Catalunya, en aquests moments, i ho va explicar el president Torra, tenim comptabilitzat a data d'avui que el cost sobrevingut d'aquesta crisi sanitària són uns 4.000 milions d'euros. 4.000 milions d'euros i, per tant, en aquest sentit, necessitem injecció de liquiditat per part del govern de l'Estat espanyol, necessitem la flexibilització de l'objectiu de dèficit. Recordem que en aquests moments, si s'aprova, s'aprovaria el que es havia establert, que era el 0,2%, que és una flexibilització del tot irrisòria, que en aquests moments, amb aquest 0,2%, no tindríem capacitat de fer front a aquesta despesa sobrevinguda i a aquesta realitat sobrevinguda i, per tant, demanem també que s'incrementi aquesta flexibilització de l'objectiu del dèficit, tenint en compte que el govern de l'Estat espanyol preveu poder generar un dèficit del 10%, que no es quedi tota la capacitat de generar dèficit al govern de l'Estat espanyol, sinó que el traslladi a les diferents comunitats autònomes perquè també ens puguem endeutar i puguem fer front a aquestes necessitats sobrevingudes arrel de la Covid-19. I repeteixo que els governs s'endeutin i en aquest cas el govern de l'Estat espanyol que també ho faci i que d'aquesta manera resolgui els problemes que tindrem de financerament per les comunitats autònomes. Pregunta Bernat Vilaró de l'Agència Catalana de Notícies. Bona tarda, portaveu. El govern esperarà a tenir el primer esborrany de la comissió de la Coreco, previst per finals de juliol, per reunir-se amb els partits i els sectors, o podria convocar-lo abans? I una segona pregunta, insistint en la figura del relator, és una petició compartida pels dos socis del govern? I, d'altra banda, el president Torra té previst tornar a reunir partits i entitats sobiranistes per pactar alguna posició comuna sobre aquesta taula de diàleg? Gràcies. Bé, pel que fa a la Comissió de Reactivació Econòmica i Protecció Social, es va reunint setmanalment. Setmanalment es reuneix el comitè tècnic i es reuneix el comitè de direcció d'aquesta comissió per anar avançant en les propostes. Des d'aquest comitè s'està plantejant aquest document que estarà finalitzat a finals de juliol, però en paral·lel i per poder també nodrir de contingut aquest document caldrà el treball dels diferents grups de treball que s'han establert al voltant d'aquesta Coreco per tal de donar també les seves propostes i de dotar també de contingut aquest document. Així s'està treballant i entenem que també des dels grups parlamentaris, des d'aquesta comissió que es constituirà al Parlament de Catalunya, també ens ha de permetre fer aquestes aportacions i, per tant, nodrir també de contingut aquest informe final. I, per tant, en aquest sentit, crec que no hi haurà cap problema perquè tothom pugui participar d'aquesta proposta que ha d'estar d'aquest pla de treball que hauria d'estar a finals del mes de juliol. Però, repeteixo, això setmanalment es va treballant i es va modulant. Ara ja s'han constituït tots els comitès, ja s'ha marcat la manera i el full de ruta per anar treballant i, per tant, és en aquest marc que es aniran desenvolupant i treballant les diferents propostes i els diferents òrgans de participació que han de nodrir aquesta Coreco, aquesta comissió. I repeteixi'm la segona pregunta perquè no l'he sentida massa bé, sisplau. Sí, d'una banda, si la petició de la figura del relator és compartida pels dos socis del govern i, per altra banda, si el president Torra té previst tornar a reunir partits i entitats sobiranistes per pactar alguna posició comuna de cara a la taula de diàleg.
Jo crec que la figura del mediador doncs, mai ha estat, és a dir, mai ha estat rebutjada per cap dels partits que formen part doncs, o que donen suport al govern de Catalunya, no? Que la figura d'un mediador en qualsevol procés de negociació és important i nosaltres considerem que vist després doncs, de tot el que s'ha esdevingut aquests darrers mesos i a causa també d'aquesta crisi sanitària, doncs, considerem que és necessari aquesta figura del mediador que vetlli perquè tots aquells acords que es puguin produir en el marc d'una taula de negociació doncs siguin efectius i, per tant, estiguin garantits. I la segona qüestió, disculpin, perquè en aquests moments no tinc aquesta informació, no l'hem treballat amb el president i, per tant, no li puc respondre. Gràcies. Pregunta Ivan Guera, de l'Independiente. Endavant. Hola, bona tarda, consellera. Li volia preguntar, d'una banda, el president Torra va auspiciar un assaig clínic que, a més, va anunciar davant del sector de les residències com un ajut en aquest sector basat, entre altres coses, en la hidroxicloroquina, que avui l'OMS ha indicat que no és aconsellable com a tractament del Covid. D'una banda, m'agradaria saber si el govern ja ha retirat aquest assaig clínic i, d'altra banda, el president Torra l'altre dia en la conferència de presidents va reclamar específicament 500 milions d'euros per millorar el transport després de la crisi del Covid fins al desembre. I va demanar un fons específic. Quants diners demanaran específicament al govern espanyol per aquest tema? Gràcies. Bé, per començar, un assaig clínic doncs, és precisament això, assajar doncs, si un principi actiu, si una molècula doncs, és efectiva o no és efectiva per tractar una patologia, una enfermedad, etc. No? I per tant, doncs, en aquest sentit, doncs, el govern de Catalunya doncs, va diguem, donar suport en aquest assaig clínic per veure si amb la hidroxicloroquina doncs, era un tractament efectiu contra la Covid-19. A partir d'aquí no hem de retirar cap assaig clínic ni cap tractament perquè això ja ha estat finalitzat. Em consta que s'estan treballant les conclusions finals d'aquest assaig clínic i que en breu, quan estiguin creuades totes les dades i estigui tota la informació, doncs es farà pública. No? I en aquest sentit em consta que per part de l'equip de científics que estaven duent a terme aquest assaig clínic doncs, ja s'estan treballant les conclusions finals. Per tant, no cal que aturem res perquè ja no s'està administrant aquest principi actiu en la població en la que s'estava duent a terme aquest estudi clínic. I disculpin perquè la segona pregunta no la recordo. Sí, era respecte al fons pel transport. Ah, sí, d'acord, pel transport, sí. No, miri, no és un fons per millorar el transport públic, sinó, és a dir, la gestió de la Covid ha tingut econòmics, ha traslladat econòmicament doncs, unes despeses sobrevingudes molt importants i en el cas del transport públic aquesta minoració dels ingressos és de valorat d'aquí a final d'any de 500 milions d'euros. És a dir, haurem generat doncs, aquest dèficit de 500 milions d'euros en els ingressos previstos en el transport públic. I en el marc de totes aquestes peticions i de totes aquestes solucions que estem demanant que abordi l'Estat espanyol, que acompanyi en les administracions autonòmiques, en aquest cas, doncs, per fer front a aquesta crisi, hi ha aquest cost estimat de 500 milions d'euros pel que fa referència en el transport públic i és un cost que entenem que el govern de Catalunya no pot assumir unilateralment i que, per tant, necessitem de la cooperació i de la col·laboració del govern de l'Estat espanyol. Però quina és la petició concreta que fa del govern? Quina quantitat de diners o quin percentatge d'aquesta pèrdua d'ingressos creuen que hauria d'assumir el govern espanyol? Doncs en aquest moment no tinc la xifra perquè entenc que això s'està treballant des del Departament de Territori i Sostenibilitat i per tant doncs, crec que la xifra la podrem demanar i traslladar-los doncs, des del Departament de Territori. D'acord. Pregunta Xavier Rius, de Notícies. Consellera, no sé com pensen justificar davant l'opinió pública el fet que hagin posat el sou dels alts càrrecs un 2%. Bé, s'ha incrementat en el marc de la revisió salarial, doncs s'ha incrementat un 2% a tots els servidors públics, a tot el cos funcionarial i treballadors i treballadores de la Generalitat de Catalunya, menys en els consellers i el president de la Generalitat, que s'ha incrementat 0%.
La consellera, vostè mateixa acaba de dir, tinc aquí la frase, perdoni, diu, és important que per superar aquesta crisi els governs s'endeutin. Vostè no creu que hi ha també altres mesures, com per exemple estalviar, prioritzar despeses, etc etc? I amb això estem totalment d'acord i així ho està fent el govern de Catalunya. Doncs és la primera vegada que vostè i jo estem d'acord. Deixi'm fer-li una segona pregunta. Vostès van criticar molt les províncies, però al cap i a la fi no sé si amb les regions sanitàries de Barcelona, que com sap són tres, Nord, Barcelona i Metropolitana Sur, han hagut de fer trampes. De fet, han hagut de recuperar l'antiga província gaire. Doncs no em fa l'efecte que s'hagin recuperat les antigues províncies. Nosaltres vàrem creure que en el procés de desescalada era molt millor territorialitzar molt més el territori que no pas les quatre províncies, perquè eren d'una magnitud molt més gran i, per tant, abordar aquesta desescalada amb les nou regions sanitàries ens permetia trossejar una miqueta més el país i poder fer unes decisions molt més enfocades a les realitats de cada territori. I en aquest sentit, ara ens hem trobat que ja en la fase final, en aquesta fase 1, doncs hi ha una part important del país amb una densitat important de ciutadans que potser, si les dades així ens indiquen i ho acompanyen, doncs caldrà donar-li un tractament molt diferent degut precisament a aquesta densitat de població en la que es troba aquesta zona que vostè m'anava dient. Però des del govern de Catalunya considerem que les regions sanitàries han estat un bon encert, que ens han permès prendre decisions molt més acotades territorialment i, per tant, més efectives. Fixi's ara doncs, que ens permeten doncs, en certes zones, com el Garraf o el Penedès, desvincular-ho d'altres zones i, per tant, que puguin avançar de fase, és a dir, ens ha permès poder treballar el territori d'una manera molt més acurada. La consellera sap perfectament que si no reunifiquessin les tres regions sanitàries de Barcelona, la gent no podria moure's dintre de l'àrea metropolitana. Això, en certa manera, reunificar la província que vostè està en van criticar. La província és molt més que aquestes tres zones, perquè gran part de la Catalunya central doncs, també és província de Barcelona i, per tant, doncs, en aquest sentit, el mapa era molt més ampli i d'aquesta manera, repeteixo, ens permet treballar molt més acotadament i actuar de manera molt més justa amb el diferent territori del nostre país i les diferents realitats del nostre país. Gràcies. Gemma Domene, de Informativos Telecinco. Què tal? Bona tarda, consellera. Teníem un parell de qüestions per respondre en castellà. Per una banda, deixin-me insistir en el tema del rebrot de Lleida, perquè s'està parlant que un possible focus podria estar en un escorxador que no complia les mesures de seguretat. No sé si tenen constància d'això. I per una altra banda, també un tema que ja s'ha tractat, el tema del caos, del ball de xifres. No sé des del govern com valoren aquest caos, també per part de la ciutadania, per rebre un dia unes dades, un altre dia un altre. Ahir el Ministeri de Sanitat deia, bueno, rebaixaven en 2.000 morts la quantitat total i deia que 1.000 d'aquests pertanyien a Catalunya. No sé quina explicació donen del que està passant amb les xifres. Merci, per respondre en castellà. D'acord. Bien, pues la primera pregunta referente a este brote que hemos podido detectar en Lleida, pues tenemos constancia de que se han producido algunos focos en algunas empresas de diferentes municipios de Lleida. Y es por este motivo que el Departamento de Salud no propone pues, que la región sanitaria de Lleida pueda pasar a fase 2 el próximo lunes, porque tenemos que estudiar a causa de que se han producido este incremento de casos en la región sanitaria de Lleida, pero en estos momentos no le puedo detallar ni qué ni cómo, sí que hemos visto que no se trata solo de una empresa, sino que podríamos observar diferentes focos. Por lo que hace referencia a las cifras que usted me comentaba, pues decirle que lo cierto es que desde Cataluña el Departamento de Salud siempre ha dado las cifras diariamente, las cifras de personas afectadas, las cifras de personas que se han curado y las cifras de las personas que fallecieron a causa de la COVID. No solo se han dado estas cifras desde el primer día, sino que, como saben, en un momento determinado también se pasaron a dar las cifras de las personas fallecidas a través de las funerarias, entendiendo que de esta manera era un esfuerzo que hacíamos desde el Gobierno de Cataluña en ofrecer la máxima transparencia a la hora de trasladar estos datos. Vemos, por lo tanto, que el problema con las cifras quizás
sea también del Ministerio de Sanidad. Y lo decimos porque hemos podido observar que ha habido ciertos problemas con datos también de otros territorios. Quizás el proceso de gestión, de centralización de los datos que aparece, es quizás debido a esto que aparecen estos problemas, ¿no? Por este proceso de centralización de datos. Y nosotros lo que solicitamos como gobierno es responsabilidad de todos y que no pues, se acuse al gobierno de Cataluña de problemas de gestión, porque quizás en este caso el problema es responsabilidad de otros. Pregunta Txell Ortiz, de TV3. Sí. Hola, consellera portaveu. Una qüestió pel que fa a les converses que m'agradaria saber si continuen mantenint amb el govern espanyol sobre si se'ls ha traslladat la voluntat d'allargar aquest estat d'alarma o bé de mirar alternatives de cara a restringir la mobilitat, que és ara mateix una mica el que més preocupa. I d'altra banda, vostès que avui han estat regulant la qüestió del salvament i el socorrisme a platges i piscines, m'agradaria saber si han donat instruccions concretes als ajuntaments, donat doncs, que les fases són diferents i el poder-se banyar també arribarà en temps diferents, de com regular aquest aforament a les platges perquè es puguin mantenir doncs, les distàncies necessàries i no hi hagi aglomeracions. Gràcies. Bé, pel que fa referència a l'estat d'alarma, nosaltres des del Govern de Catalunya considerem que ja no és una eina útil, que el que requerim és doncs, que ja no s'allargui més aquest estat d'alarma i, de fet, les formacions polítiques que donen suport al Govern així ho han traslladat i així ho han votat cada vegada doncs, que les darreres vegades s'ha proposat allargar aquest estat d'alarma. No? Per tant, a partir d'aquí nosaltres considerem que ja no és una eina, de fet no l'hem considerada des del primer moment, però en tot cas ara ja fa molt de temps que des del Govern de Catalunya demanem que no s'allargui aquest estat d'alarma o en tot cas que si s'ha d'allargar pels motius que considerin oportuns o perquè algú considera que aquest estat d'alarma encara els hi dona aquelles eines necessàries, nosaltres com a Govern de Catalunya el que demanem és que se'n retornin les plenes competències per tal de poder fer front nosaltres i decidir nosaltres com a govern tot allò que fa referència a les diferents fases de la desescalada que ara estem abordant. I en les fases d'aquesta desescalada també entra, doncs, òbviament, aquest debat en diferents fases, quan podran obrir piscines, quan podran obrir les platges, quin aforament, etc. I en aquest sentit, des del Govern de Catalunya estem treballant conjuntament i de la mà amb el món local la presa de decisions i estem treballant un document per tal de garantir doncs, un mínim comú denominador a tots aquells ajuntaments que hagin de poder prendre aquestes decisions i que, per tant, tinguin aquest document d'acompanyament en la presa de decisions. Ho estem treballant conjuntament amb les entitats municipalistes, ho estem treballant conjuntament amb les diputacions, ho estem treballant conjuntament amb l'Ajuntament de Barcelona per tal de donar al món local aquest document de mínims, aquest document en el que hi hagin doncs, uns criteris homogenis a l'hora de poder prendre aquestes decisions. Faríem la darrera pregunta de Marc Martínez Amat, de RAC1. Bona tarda. Jo voldria demanar-li un aclariment sobre la qüestió de Lleida, aquests casos que s'han detectat que deien empreses. Voldria saber si el govern creu que té a veure amb les fases de desconfinament, aquest rebrot que estan estudiant, perquè moltes empreses ja podien obrir i treballar en fase zero, per exemple, les del sector primari. També li volia demanar sobre la reunificació de les regions de Barcelona, que la van comunicar ahir després de consultar els alcaldes. Hi havia hagut alcaldes que públicament ho havien demanat, com Ada Colau o la trentena d'alcaldes del PSC de ciutats que havien enviat una carta al president. Voldria saber si la decisió ve motivada per aquest clam del món municipal perquè no s'aïllés Barcelona i si pot ser reversible en funció de com avancin les dades en els propers dies. Bé, pel que fa a referència a la pregunta de Lleida, doncs és el que he explicat abans. S'han detectat uns focus en unes empreses i hem de veure què passa. Però com que el que hem detectat és que el fet de passar a fase 1 ha coincidit doncs, que aquesta setmana en què estaven en fase 1 s'ha incrementat aquesta incidència de casos passant de 12,1 casos per 100.000 habitants a 42,7, doncs que des del Govern de Catalunya hem aturat la desescalada en aquesta zona i, per tant, hem decidit que la setmana vinent
la regió sanitària de Lleida no passi a fase 2, com sí poden passar d'altres territoris en què les dades acompanyen aquestes decisions. Nosaltres, des del Govern de Catalunya, sempre hem dit que aquestes decisions les prendrem tenint en compte totes les dades sanitàries, de criteris científics, criteris mèdics, criteris epidemiològics que acompanyin la presa de decisions i que acompanyin el poder fer aquesta desescalada de manera segura, per tal d'evitar aquests increments o aquests rebrots que es poden produir, perquè no hem d'oblidar que la Covid-19 encara no és un tema tancat, que encara està present, que el coronavirus encara està present a la nostra societat, que encara tenim casos nous d'infecció i que per tant és molt important que seguim amb aquestes mesures de precaució, que seguim amb aquestes mesures d'higiene i que anem a poc i que totes aquelles decisions que es prenguin es facin sempre amb criteris mèdics i epidemiològics. És veritat que hem tingut un clam del món local, però el Govern de Catalunya no pren les decisions perquè hi hagin pressions del món local que ens diguin que necessitem que els seus ciutadans es mobilitzin. La mobilitat és un factor important a l'hora de la transmissió d'aquesta malaltia, a l'hora de la transmissió d'aquest virus, i per tant és molt important tenir controlada la mobilitat. També és molt important que els ciutadans puguin anar recuperant la normalitat, i això és cosa de tots i això depèn de tots. Per això, en aquest sentit, en aquests moments, i tal i com estan les dades epidemiològiques, sembla ser que de cara a dilluns vinent aquesta mobilitat entre aquesta àrea metropolitana, entre aquesta ciutat de Barcelona i la zona metropolitana nord i la zona metropolitana sud, serà possible. Si tenim les dades com les tenim a dia d'avui, si seguim amb aquests criteris de mantenir tota la higiene important i necessària que hem de mantenir, aquests elements de protecció com és l'ús de les mascaretes, si seguim amb aquest distanciament social, a mesura que a poc anem recuperant també la normalitat, nosaltres pensem que tot això permetrà que les dades es mantinguin tal com estan i que, per tant, aquesta decisió, que sembla que es podrà produir dilluns vinent, es podrà produir. Per això hem de tenir uns dies més de paciència, és feina de tots, hem de col·laborar entre tots per fer-ho possible. Gràcies. Em consta que aquesta era, la darrera pregunta. Moltíssimes gràcies a tothom per haver fet possible la roda de premsa d'avui.